s'ha apostat molt fort, no? Sí, bueno, aquí el principal és sacrifici, dedicació i esforç. El que passa és que quan fas una cosa que t'agrada, el sacrifici mai és en va. I tampoc resulta tant d'esforç haver de dedicar tantes hores, a part fent altres coses també. I res, això, que si disfrutes fent el que fas és l'important. I aquest és el meu cas. Parla una miqueta de currículum teu, és a dir, quan t'hi comences a dedicar al món de l'atletisme, quan comences a entrar, en quines disciplines? Jo primer jugava a futbol, vaig fer 8 anys de futbol. A on? Aquí, al Javac Terrassa. I després va arribar un moment que ja no disfrutava i vaig decidir canviar, m'ho passava bé corrent i vaig venir a les pistes. Llavors la meva intenció inicial era fer muntanya, però vaig començar aquí, em van dir que provés això i al final m'he acabat enganxant. Aquest és el tercer any que porto. Vaig començar fent proves més tirant a fons i ara ja estic amb el mig fons i el 400. Una miqueta, el teu són proves de velocitat, tot i que també una miqueta de resistència. La mitjana que fas 800 també m'has dit, no? 800, 400, bueno, 800 sí que fas, evidentment. Sí, exacte. La prova amb la que m'estic dedicant ara és el 800, però a més també treballo una miqueta més àmpliament pel 400, pel 1500, per tal de preparar també bé el 800, perquè és important no estancar-se en una sola prova. El teu objectiu és, de fet l'atletisme espanyol està traient molt bons atletes en aquests tipus d'atletisme de pista, de fons, aquests 1500, vull dir, t'hi vols dedicar a això, no?, una miqueta, o més endavant, com el Jaume que l'estem veient fent ja mitges maratons, o el teu objectiu és fer pista? El meu objectiu, la veritat és que no m'ho plantejo a llarg termini. Jo ara vaig fent i mentre pugui anar disfrutant del que faig ja estic content. Tenim la sort aquí a l'estat espanyol que hi ha molt nivell i que això et permet competir amb gent que és molt bona sense haver de sortir de fronteres i res, a partir d'ara seguim això i potser més endavant passem a distàncies més llargues com el Jaume, qui sap. En el teu cas portes molt poc temps dedicant-t'hi a això i estàs aconseguint ja resultats molt positius i, no sé, estàs cremant etapes molt ràpidament, no?, per dir d'alguna manera, perquè no tothom aconsegueix una medalla en un campionat d'Espanya, encara que sigui en la teva categoria júnior, amb tan poc temps dedicant-hi, no? Sí, esperem que segueixi així. No volem cridar-me el temps, però de moment aquests 3 anys per mi han sigut tota l'estona progressió, mai m'he estancat i segurament arribarà el moment en què m'estanqui una mica. El que passa és que esperem que tardi molt a arribar i que pugui seguir progressant. Quin és el secret? El teu treball, el fet que tinguis un entrenador en què molts atletes hi aposten, el fet de pertànyer a un club que des que va haver-hi el canvi també de presidència està apostant molt per gent de la base, apostar per la base i anar portant gent, nois i noies als primers equips de diferents categories, diferents disciplines de l'atletisme? Són molts factors que estan junts. El meu entrenador és dels principals. Llavors, el club està... Aquí estàs molt bé perquè no et sents un més, que és el que em passava amb el futbol, sinó que et sents estimat i que ets el pol. Ets un més del club, tots són com un equip, no hi ha rivalitats i això és molt important perquè et fan venir aquí amb ganes i a disfrutar del que fem tots, que al final tant si fan algunes proves com unes altres, entre tots ens ajudem. Quins són els teus propers reptes ara de temporada? La temporada em sembla que acaba ara, no? El maig-juny ja pràcticament acaben. Quins són les teves properes metes o objectius? La temporada en atletisme es divideix en 2 parts. Ara hem fet la pista coberta a l'hivern i llavors ara de cara a l'estiu es fa aquí a aire lliure, es fan les proves. Llavors l'objectiu principal és intentar fer la mínima que demana la Federació Espanyola per anar a l'europeu i tornar a fer podi en el Campionat d'Espanya per poder anar amb la selecció espanyola a Rieti, a Itàlia, a l'europeu. Primer, Campionat d'Espanya júnior, no m'estàs parlant? On es fa, quan i on es fa, se sap ja? Es fa a Castelló, diria que juliol o finals de juny. I llavors, l'important allà serà fer podi
i llavors la marca l'intentarem fer en algun control o algun míting que hi hagi abans. I que abans de Castelló tens altres oportunitats per aconseguir aquesta mínima per l'europeu. Sí, exacte. Hi ha diferents mítings que s'ajunta gent que corre, llavors que són més o menys del teu nivell i entre tots ens ajudem per poder fer la marca que ens demanen. Quins mítings, per exemple? Per exemple, el de Mataró, n'hi ha un a Madrid també, a Bilbao, n'hi ha diferents. Llavors també hi ha encontres que es fan amb altres federacions, que també, si poguéssim anar en algun, ajudaria bastant per poder fer la marca. Estem parlant sempre de marca mínima dels 800 metres llisos, Estàs parlant de 800, Sí, exacte. O sigui, segueix treballant d'altres disciplines, com el 400 o el 1500, però estic centrat bastant amb el 800 de moment. Més endavant sí que l'objectiu és anar més cap a dalt, perquè per les proves que m'he fet tot indica que més endavant tiraré més cap al 1500, però de moment això, amb el 800. Perquè et sents més còmodes en pista coberta o a l'aire lliure? Perquè clar, tu has d'aconseguir aquesta medalla en pista coberta. Ho veus més complicat poder accedir a aquesta mínima a l'aire lliure o no tampoc t'hi veus també amb... Sempre és difícil. El que passa és que en pista coberta poder és un pèl més difícil, ja que les rectes són més curtes, la pista és de 200 metres, llavors tens menys espai per maniobrar, i llavors les curses acostumen a ser bastant tàctiques i hi ha molts tocs amb els altres corredors i llavors és més difícil. Llavors a l'aire lliure no tant, perquè hi ha més espai per poder maniobrar. El que passa és que hi ha alguns corredors que han fet altres proves ara a pista coberta i que igual faran el 800, per tant hi haurà més nivell, mai se sap el que hi haurà. Que l'important és anar preparat, conscienciat i ja està, i anar a disfrutar. Molt bé, Pol.